Nosaltres farem això posta entre l'any 1915 i l'any 1938 i són Clara, Carla, Paula, Anna i Eros. Los primer presentarà Eros dirà els governs que fa la composta, després jo faré les activitats al cap de setmana, Paula poblarà la ciutat abans d'amposta i Clara les costums i Anna d'equilibri. Els governs d'Amposta. Amposta va ser un ciutat de Catalunya que se situava baix a l'estado del Delta de l'Ebre i durant els anys 1915 i 1938 va tenir uns manforats. Va tindre Joan Baló i Miralles, que va néixer a Gandesa el 1867 i va governar Amposta entre els anys 1906 i 1923. Després va vindre Joan Genet Argentó, que va governar Amposta l'any 1923. Posteriorment de Pérez va governar Amposta entre el 1923 i 1926. Joan Esquerrer Montalet va governar Amposta entre el 1926 i 1928. Joan Miralles Laner va governar Amposta l'any 1926 i va acabar de governar el mateix any. Alfred Escrivá Parades va governar Amposta també l'any 1931 i va acabar el mateix any. Joan Palau Miralles va tornar a governar Amposta entre l'any 1934 i 1936 i Josep Villalaba Verge va governar Amposta l'any 1936 i va acabar el mateix any. Les celebracions que feien activitats al cap de setmana eren el 1915, concretament el 15 d'agost, es va celebrar una festa de la Mare de Déu de l'Assumpció i també es va donar lloc a ficar la primera pedra al pont penjant, que es va acabar de construir el 1921. Les noies abans feien calça i cosien els caps de setmana, que era una activitat molt entretinguda que feien teixits o simplement decoracions. Hi havia activitats com els jocs que feien nois i noies. Els nois feien la morra, les birles, el borinat, etc. i les noies el pimpi, agulletes, etc. També hi havia activitats per a nois i noies que eren el potet d'arròs, el piso, piscis de banya, el ralet de fil, etc. Hi havia jocs per a de córrer, com els bous, que també jugaven al bou capllaçat, i aquests jocs mai s'han arribat a perdre, sobretot els infantils, que també eren els més populars, i també es feien danses i cants a les tardes per a passar-se bé. Amposta 1915-1938. Plaça de l'Ajuntament, l'any 1912. Aquesta imatge ens mostra com moltes persones es reuneixen antigament a la plaça de l'Ajuntament per rebre un discurs de l'alcalde Joan Palau Miralles. L'any 1921 es va inaugurar el pont d'Amposta i l'any 1938 va ser bombardejat. Aquestes dues imatges ens mostren abans del pont de ser bombardejat i després de ser bombardejat. Aquesta imatge ens mostra el pont de Barques que es va fer després de bombardejar el pont per poder creuar d'una banda a l'altra de l'Ebre. I aquesta és la plaça de l'Aupe, que no és una plaça molt coneguda actualment i està situada davant de l'Ajuntament d'Informació, l'oficina d'Informació. El 1919 es va col·locar la primera pedra del pont d'Amposta. Costums i tradicions ampostiles. Sant Antoni d'Abat.
el dia de Sant Antoni d'Abat se beneïen tots els animals i concretament se celebrava el 17 de gener. El dijous jarrer, que és una tradició, un costum que també ho celebrem ara, que sortia al camp i el que feien ells s'agarraven entre pans de fruita o fruites i se menjaven al camp. Carnestoltes. Era una festa que ara també la celebrem, que consistia que les persones se vestien, se disfressaven i anaven pel carrer, però durant 40 anys se va prohibir. Sant Sebastià era una festa que se celebrava a un carrer, concretament el carrer Sant Sebastià, com diu el seu nom, i se vestien de pubilles i anaven pels carrers. Diumenge de Rams era una festa que ara també la celebrem i els nens se vestien, se mudaven i anaven pels carrers en rams de flors a les mans. Dilluns de Pasqua era una festa que ara nosaltres diríem la Pasqua i celebraven menjant mones i menjant mones. La Pasqüeta era una festa que anava després de Pasqua i era una festa íntima que se feia després de Pasqua Començament de l'estiu. Les primeres festes de l'estiu eren Sant Joan i Sant Pere. La festa major és una festa que ara també la celebrem i estava dedicada a la Verge de l'Assumpció. La matança del porc, que és una festa, un costum que ho feien, que mataven un porc, se reunien amics, familiars i veïns i després ho repartien. Els balls que se ballaven aquí eren les sardanes i les jotes. I el menjar, el que més menjaven, el que predominava era l'arròs. I també menjaven botifarres, salsitxes, carns. I això és una frase que la vaig trobar a un llibre, la llegeixo no cal. Mos la resumixes una miqueta, veig que mos defineix el que és festa i cultura, no? Sí, antes les festes eren diferents i ara s'han començat a perdre i han començat a canviar. Les llegendes ara són diferents, hi ha llegendes que s'han perdut, hi ha coses que van passar que ara creiem que eren llegendes i etc. I s'han de cuidar, no? Ho has sentit? No? És aquest? Estaria molt rebé. No oblidar-ho mai, que és una tradició del nostre poble. Els alfortins en aquells temps vivien de 6 coses diferents. Entre elles era l'agricultura, que utilitzaven l'agricultura per conrear i quan la collita ja estava preparada, els agricultors la recollien. La ramaderia consistia en alimentar els animals i quan ja estaven prou alimentats els sacrificaven i la carn que estava es venia a les tendes i la gent la podia anar a comprar. La pesca, com veiem en aquesta imatge, per pescar podien anar en vaixells o en barques i anaven pels rius i pescaven i quan tenien la quantitat necessària tornaven. Els artesans aquí podien, antigament es podien fer cadires tradicionals i també es podien fer objectes en ceràmica. La indústria es basava molt en el sector alimentari. I el transport, antigament utilitzaven els carros amb bous per desplaçar-se. Aquí estan les biografies. Bueno, pues nosaltres som Àlex Martí, Gemma Bailà, Cat del Cid, Ives García i Maria Quadrat i a nosaltres mos ha tocat la part dels materials i de com està fet. Explicarem una mica les característiques que té el pont,
en què la millora que ens va suposar a nosaltres tindre, les curiositats i després està la webgrafia, donant la informació. Amb què es caracteritza? El pont d'Amposta està caracteritzat per dues pilastres de pedra a totes dues bandes del riu i també per la seva estructura metàl·lica, subjectada per cables. El pont mesura fa 24 metres d'alçada i el centre del total de 134 metres. Va suposar una notable millora en les comunicacions i és el primer pas permanent per a creuar el riu Ebre entre el seu tram inferior i durant molts anys el de més llum entre columnes de l'estat. El pont d'Amposta va ser el segon pont penjant que es va fer en el sistema de formigó. El pont d'Amposta està basat en el pont de Brooklyn. I bueno, doncs això és la webgrafia, ho han tret un tros de la Wikipedia i de l'altre de la pàgina O Amposta. Nosaltres som Jaume Cove, Patricia Mosa, Àlex Margalet, Lluïsa Hierro i Yanira García. Explicarem la història de Joan Palau Miralles, les escultures que va fer i les dues etapes de govern que va tenir. Joan Palau i Miralles va ser un alcalde molt important per Amposta, ja que sempre intentava que Amposta anés el primer i tingui una imatge molt bonica, que sempre estigués ben cuidada. Joan Palau i Miralles va néixer el 1867 a Gandesa, de mare Ampostina, i el primer dia de gener de l'any 1906 va ser la primera vegada que va ser el dia que el van anomenar alcalde d'Amposta, i aquest home va mostrar molt interès pel seu càrrec i, a més, va fer que Amposta se conegués i, entre altres coses, va fer també que sigués la capital del Montsià i altres curiositats que veurem més endavant. Una anècdota d'ell és que el 1906 l'alcalde d'Amposta, aquí a Amposta els pagesos, era una època dolenta perquè caien granits, o sigui pedra, i fent malbé la collita. Llavors, l'alcalde va donar ordres que estiguessin canonades per trencar els núvols i que no caiguessin. Però els pagesos van veure que això feia que encara anés més malament la collita i van anar a suplicar al alcalde de Tortosa que parlés amb l'alcalde d'Amposta. I ell primer no ho volia fer, però després d'insistir tant i de jurar tant que no es farien mal, ni es pegarien ni res, doncs va anar. I quan van acabar, els tortosins van dir unes quantes coses, van aplaudir i se'n van anar, cada un cap a les seves cases. Els ampostins se van emprendre malament i van reaccionar malament. Van agafar i cada un era com si es van agafar i van començar a matar, o sigui, a pegar-se. N'hi havia que es tiraven al riu i òbviament morien, n'hi ha que es tiraven pedres i n'hi ha que es feien a cops de puny. El dia 19 de maig de 1908, l'alcalde Palau va fer unes coses més grans per Amposta. Va tornar a Madrid en un paper firmat pel rei que deia que Amposta es considerava una ciutat. L'alcalde Palau va morir a una carretera de Tarragona juntament amb el seu fill, que estaven al cotxe i uns nens, uns xavals, els van saquejar.
L'alcalde Palau, durant els seus anys de presidència, es van fer diverses escultures. L'alcalde Palau és conegut per les seves obres de millora urbanística. No totes van ser escultures ni totes en honor a ell, simplement que algunes van ser gràcies a ell. Una d'elles va ser a la plaça Santa Susana, una escultura que està situada al costat del pont penjat. Vols dir que són escultures que el recorden a ell, no? Que li ha fet el poble per agrair-li, no? Sí. El pont penjat que es va crear gràcies a ell, ja que mentre la seva construcció ell va ser president, va aprovar plànols, va donar pressupost i va fer obres. I el carrer Alcalde Palau és un carrer en honor a ell, ja que està situat que al final del carrer està el pont penjat, un pont que va construir. Això és la biografia. Això és la biografia. Han buscat les coses, les fotos les han buscat a Google Imágenes. Antes la biografia i totes les anècdotes també les han buscat a la Wikipedia. Nosaltres hem participat en el treball de recerca del pont d'Amposta fent 3 dibuixos diferents. Hem sigut seleccionades per el mestre de plàstica i cadascú ha fet un dibuix una mica diferent en quant a tècniques i vistes. I bueno, doncs ho presentarem. Jo som Nerea Borràs Ruiz i he fet el pont penjant vist des de la part de l'aldea i he utilitzat la tècnica de fer-ho en llapis. Com les meves companyes ho feien en color, doncs jo ho he pensat en fer en blanc i negre. Jo soc Ona Esquerrefaus i jo he triat una vista diferent del pont i una tècnica també diferent. La meva vista és més des de l'altra part, no? Des del riu. I res, jo he utilitzat aquarel·les. Per pintar-ho i he jugat també una mica amb el reflex del riu que té sobre el cel i el pont. Jo soc Daniel Rodríguez i he dibuixat el pont des d'una perspectiva que em va dir Maria que era molt xula i m'ha passat ja la foto i per dibuixar-lo jo vaig imprimir la foto i vaig fer una quadrícula, després vaig fer el doble aquí a la cartolina i per mi el que ha sigut més difícil dibuixar o imitar ha sigut la vegetació perquè té molts de colors i costa més. Molt bé, 3 vistes molt distintes. A mi el més difícil ha sigut els reflexos i els detalls del pont. I a mi les perspectives de... com se diu? De que la llunyania. Profunditat, la llunyania. La profunditat. Ja ho dius bé, la perspectiva. Nosaltres som el grup de Jordi, Aitor i Dani. Nosaltres presentem el constructor del pont d'Amposta, José Eugenio Rivera d'Utester. Quines són les obres seves? I aquestes... L'índex. I em presentarà la seva vida, jo, Dani, Eugeni Rivera, que va ser tot un viatjant, el pont de Don Joan Jordi i el pont penjant d'Amposta també el farà Jordi. Després vindrà el pont de Maria Cristina, que el representarà Aitor, i l'escorxador de Legazpi, que també el farà Aitor. I finalment la biografia. Respecte a la seva vida, este senyor va néixer a París el 1864 i va morir el 1936. Va ser professor i director de l'Escola
Caminos de Madrid i va ser un dels primers investigadors del formigó armat. També va treballar a una empresa i va publicar articles a la revista Obres Públiques i va arribar a publicar fins a 72 articles. Eugeni Rivera, tot un viatjant. De jove va tindre que viatjar a Portugal per la consideració del seu pare. Allí va mantenir contacte amb tots els enginyers portuguesos dels millors ferrocarrils. Quan se va establir a Espanya va fundar la companyia de construccions hidràuliques i civils i al mateix temps treballà sobre les construccions del formigó armat. I això és un dels ferrocarrils portuguesos. Les seves obres. Va fer el pont de València, de Don Joan, a la província de Lleó, realitzat completament amb formigó armat. El pont de Llet de Costa. La construcció del pont va començar l'any 1915 i va costar 200.000. Eugeni Rivera també va construir el pont de Maria Cristina a Sant Sebastià. El pont de Maria Cristina és un pont sobre el riu Urumea, passant a través de la ciutat de Sant Sebastià. Es va inaugurar el 20 de gener de 1905. També va construir l'escorxador de Legazpi, l'escorxador i el mercat municipal de Ganados, a Madrid, també conegut per les seves aplicacions primàries durant el seu període de funcionament i localització com Legazpi o escorxador municipal. I aquí tenim la monografia de les fonts d'informació i de totes les imatges. Ja, m'imagino. Nosaltres som Santi, Andrea, Alba i Júlia i anem a fer el bombardeig del pont d'Amposta. L'Indre, el pont de Barca com farà Santi. El bombardeig està fet en 3 apartats que quan el farà Andrea, per què Alba i Santi. Qui va ser que es pont durant el bombardeig que faré jo? Quan el faig reconstruir, el farà Alba, la fase de la construcció que el farà Santi. El pont de Barquis es va fer perquè com van bombardejar el pont, van tenir l'idea de ficar diverses barques horitzontalment al riu i van ficar taulons per a que sigués més estable i per a que la gent del pont pogués passar. El pont va substituir els antics passos de barca, que eren l'únic mitjà per passar d'un lloc a l'altre del riu, i al construir la carretera de Barcelona-València va ser indispensable construir el pont per salvar el riu. I quan se va Llits, tranquil·la. Tranquil·la. Lliges Va i ja ser està. construït per iniciativa del consistori municipal Joan Palau i Miralles i el primer projecte fou rebutjat en 1907 i quan se va tornar a fer el projecte les construccions van començar el 1915. El 1938 el pont va sofrir 2 atacs per part de l'aviació legionària italiana de l'exèrcit del general Franco i el 10 de març va sofrir l'últim atac. El pont es va bombardejar. Es va bombardejar per l'exèrcit de Franco perquè va decidir destruir tots els ponts per a que els enemics, o sigui els republicans, no passessin d'una banda a l'altra del riu. És que sí, ja ho he dit.
va tornar a dir que reconstruïssin el pont perquè poguessin tornar a passar de Barcelona a València. El que va bombardejar el pont va ser les tropes italianes, que eren uns 50.000 soldats que van ser contratats pel general Franco. En aquest combat es van morir 5 persones. 3 estaven a la part del castell i 2 estaven creuant el pont. Aquelles 2 persones eren la senyora Concha de la Llet i la seva filla. Tot i així no es sap, la informació no és exacta. El bombardeig va destruir totalment el pont, ja que es va haver que reconstruir de nou. I es va reconstruir l'any 1939 i es va començar a construir i es va acabar el 1941. Això són les fases de la construcció. Aquí és quan estava construït per primera vegada. Aquí és quan se va bombardejar. Aquí està la reinauguració que se pot observar blanca, pues no se veu. I aquí està la reforma que miraven sempre si quan podria aguantar en esta. La biografia aquí era el director, tota la informació, les fotos i tot. Lucía Pellicer, Pau Reverte, Andrés Bonet i Laura Rama. Bueno, però hem fet un PowerPoint de la construcció del pont d'Angosta i podem anar a presentar-lo. Els índexs. Primer farem com va durar la construcció, la pilastra dreta, el bombardeig, i després el procés de construcció del pont, les remodelacions, la bibliografia, en fi. Bueno, doncs el pont es va construir... Ai, espera, això ho teniu que tallar, Laura, que no és tan fàcil. Bueno, tu seguís, va. El primer projecte va ser el 1907, però la pedra es va posar el 1915 i es va acabar el 1921. I ja fa 100 anys des que va fer la primera pedra. La construcció del pont va començar per la pilastra dreta, en la qual van tindre que enderrocar moltes cases. Per construir la pilastra esquerra, van tindre que enfonsar els solaments en aire comprimit fins a 30 metres. I això va provocar la pèrdua de moltes vides humanes. En 1938, durant la Guerra Civil, l'exèrcit del general Franco va destruir el pont penjant d'Amposta. Es va desprendre la totalitat de la seva estructura a causa de les bombes incendiàries. El pont penjant està construït per 2 pilastres de 24 metres d'alçada. Durant uns anys ha estat el pont penjant més gran del país. El tram volant del pont és de 134 metres i està dividit en 3 parts subjectats en 6 cables. Les remodelacions.
El pont ha estat remodelat els anys 1991, 1957, 1976 i 2008 i ha acabat els nostres dies amb l'aspecte semblant a l'original. I també s'han incorporat unes passarel·les exteriors per als vianants. Això és la bibliografia, és on hem trobat tota la informació i ja està. Perfecte.